Els dies 28 i 30 d'octubre vam realitzar una visita tècnica per conèixer de primera mà una explotació superintensiva d'oliveres. Les finques sumen un total de 18 hectàrees. Mentre fèiem el recorregut vam poder veure que les varietats plantades eren arbequina i arbusana, a un marc de plantació de 4 per 1,5 metres. Les entrefileres són enervades i a la línia d'arbres s'hi afegeixen herbicides, glifosat i oxifluorcè. El rec és localitzat per goteig amb una canonada de polietilè per filera d'arbres i 2 goters punxats i autocompensats per arbre. En total es consumeixen entre 1.500 i 2.000 metres cúbics per hectàrea i any. El rec s'aplica entre el març i l'octubre, d'1 a 3 cops per setmana. L'adob utilitzat és un complex de 8-4-10. S'hi afegeixen 1.000 quilos per hectàrea i any, mitjançant fertirrigació. La poda és anual, manual amb tisores elèctriques i mecànica amb discos, la qual es farà servir només a la part de dalt per limitar l'alçada. En referència a les plagues i malalties, durant els 3 primers anys, les oliveres d'aquesta explotació es van veure afectades per la glífodes. Actualment, sent adultes, pateixen principalment la mosca de l'olivera, com a principal plaga, i el rapilo com a principal malaltia. Els tractaments que es realitzen anualment són clorpirifos entre juny i juliol, dimetoat entre juliol i agost, format al setembre, imidacloprid a l'octubre, i entre 2 i 3 tractaments a l'octubre d'esquer amb espintorceol. Després de la collita s'apliquen tractaments curatius com el flint, la dodina, el tabuconazol i el difenoconazol. A més, s'hi aplica un de preventiu que és el que vam poder veure en directe, l'oxiclorur de coure, el qual es ruixa a les fulles per prevenir que les ferides provocades per la màquina de collir esdevinguin malalties o plagues. Per realitzar la collita es fa servir una màquina per vendimiar adaptada per oliveres, en aquest cas una New Holland. La velocitat dependrà de la càrrega d'olives i de la decisió de l'operari en funció del cost. Consta de 2 xofers per màquina. La producció oscil·la entre els 1.000 i els 2.000 quilos d'oli per hectàrea, ja que es tracta d'una producció alternant. La collita d'una producció superintensiva com aquesta pot durar entre 40 i 50 hores. Aquest mètode de collita estalvia molt de temps i necessita poca mà d'obra, però té com a principals inconvenients un cost considerable, un fort impacte a l'arbre i que s'acaba perdent un bon nombre d'olives.